La mostra fotogràfica itinerant organitzada per l'Hospital Sagrat Cor de les Germanes Hospitalàries amb motiu del seu 50è aniversari ja ha arribat a Berga. En concret, aquesta exposició es pot visitar des d'aquesta setmana al Casal de Gent Gran de la ciutat en horari de dilluns a diumenge de 10 a 2 quarts de 2 i de les 3 fins a les 8 de la tarda. A l'acte d'inauguració hi van assistir unes 60 persones, entre les quals professionals dels serveis assistencials del centre al Berguedà, com el doctor Josep Tristany, psicòleg clínic i coordinador de l'àrea de rehabilitació del centre de dia, i la doctora Àngeles Foz, coordinadora del Centre de Salut Mental d'Adults i de l'Hospital de Dia. També es va comptar amb la presència de nombrosos usuaris i familiars, així com les regidores de Benestar Social i Cultura de l'Ajuntament de la ciutat. L'exposició recull la història dels 50 anys de servei de la institució, així com el passat i el present dels serveis de salut mental comunitaris del Berguedà. En aquest sentit, el doctor Larraz va explicar que la mostra presenta l'evolució d'aquests serveis comunitaris, des que les germanes hospitalàries van apostar per la comarca l'any 1981. Aquest any es va crear el Centre de Salut Mental d'Adults del Berguedà, un dels primers dispositius a Catalunya que oferia una atenció específica a les persones adultes afectades per una malaltia mental. A l'exposició es pot veure un resum de l'activitat i els equipaments que l'Hospital Sagrat Cor té a la comarca. El Centre de Salut Mental d'Adults, el Centre de Dia d'Adults, l'Hospital de Dia Psiquiàtric i el Servei de Llar amb Suport. La mostra es pot visitar fins al 23 de desembre i després es traslladarà a Igualada i posteriorment a Martorell.